Einmal, la per tant, per tant, la pregunta del dia avui. I ara ens hi posem. Creieu que Bàrtenes es tirarà la manta. L'hem fet avui molt, col·loquial, molt col·loquialment. ell el van veure sortir de la presó. I ara escoltarem què va dir Bàrtenes quan ahir va sortir de la presó. De fet, abans d'ahir també el vam escoltar, perquè va declarar per videoconferència al Parlament Balear en una comissió d'investigació. I diguéssim que Fa molt temps que no es contradiu Bárcenas, no? Insisteix en que al Partit Popular hi ha hagut una caixa B durant 18 anys, que ell la baratà més a més, de l'anterior uh, eh, uh, eh, tresorer, uh, eh, per bé que, que, en fi, va dir que no hi havia donacions finalistes, això també ho va voler deixar molt clar, però insisteixen en que la caixa B, el PP, ha existit i, i ell és la principal prova. Ahí quan va sortir de la presó, va llançar alguns missatges. Escoltem-los. Luis ha sido fuerte de verdad, ¿no? Le he hecho caso y he sido fuerte. El Partido Popular no ha tenido nada que temer de mí ni nada tiene que temer en estos momentos. Eh, eh, al fin y al cabo, el Partido Popular, desde mi punto de vista, es el partido que debe de gobernar España. Otra cosa es que yo tenga cierta discrepancia con determinadas personas que no se han comportado como yo entiendo que se deberían de comportar, porque las responsabilidades las tenemos que asumir todos. Y yo, la parte alícuota de mi responsabilidad, la asumiré como la he asumido siempre. Y sí quiero, y sí quiero dejarles claro una cosa, y es que las imputaciones están de la Fiscalía anticorrupción con respecto a mí. ¿Cómo? ¿Cómo? La, la imputación ahora o la petición que hace la abogacía del Estado no se corresponde con ningún tipo penal de esos en los que está comprendido eh, la corrupción. Porque yo no estoy imputado ni por prevaricación, ni por cohecho, ni por tráfico de influencias. Y eso quiero que quede claro. Doncs és Lluís Bárcenas, la veritat és que ha relaxat, amb bon to i en plena forma i sortint de sota del Real a les, a les 10 de la nit. Com ell ha dit, ha resistit, resiste. Sí. Resiste, de, va va la va dir eh? Ha fet, fet cas a Rafael. S'ha de tenir la cara molt dura eh? per sortir amb aquesta fortalesa després del que ha fet aquest senyor. Bueno, o no? mi, ho dic, perquè Molta ho ha reconegut ell, ell el mateix. Ell ha dit que ell ha fet coses però que també les han fet altres dirigents del Partit Popular. Per tant, tenir la cara molt dura. Molt segur del que diu, també. Vol dir que està molt convençut del que té a dir. Possiblement. Jo contestant exactament a la pregunta, a part que primera novetat, jo crec que el primer que, com a mínim a mi, no no eh, no no em ah, té això com a novetat, és que ara ja sé quina veu té el Bárcenas, perquè hem llegit molt de Bárcenas, però jo personalment no l'havia escoltat mai. Havia estat senador. Sí, però no havia sortit així mai en els mitjans. El segon, a mi, quasi com a retrat psicològic, un paio que surt al vespre de la presó després de tant de temps que surti amb aquesta fermesa, és frappant perquè la gent normal el que vol és sortir d'una circumstància com aquesta i anar-se'n corrent a casa amb la seva dona i els seus fills. La gent normal no, no? no fa la mala caixa. Ah, també. I una tercera cosa sobre la pregunta en concret, eh, si no Bárcenas tirarà de la manta, jo crec que la resposta és que Bárcenas porta molt de temps intentant tirar de la manta. O sigui, aquesta és una manta zamorana i, a més a més, molt llarga, perquè les filtracions que han hagut constantment d'SMS, dels papers de la comptabilitat bé, les entrevistes que ha donat, l'última més que ha provocat eh, un tira i arronsa amb, amb el seu advocat, que... Per tant, no estem davant de cap estratègia novedosa, sinó que ell manté una estratègia d'atenció que sembla tenir com a objectiu intentar negociar amb el PP i intentar que el PP li tregui el peu del coll i que ell se'n pugui sortir d'això el millor lliure possible. El missatge subliminal de Bárcenas quan va i diu Mariano te he hecho he sido fuerte, és, escolta, no prendrem mal, oi, eh, amb tot això, tu a mi em deixes tranquil i jo no diré res el... que no tingui que dir, no? El... Sembla, és una mica un, un diàleg mafiós, quasi, per dir-ho d'alguna manera, l'actitud d'aquest home. No, mafiós. Ah. És un diàleg mafiós, sí, sí. Escolteu una cosa. A... És un diàleg mafiós. A l'agenda avui té una casualitat d'aquelles que en fi, que ens va molt bé, i és que el jutge Baltasar Garzón és a Cornellà, participant en el Cornellà Creació, un esdeveniment que, té, que està tenint lloc que aquest matí ja ha tingut haver de poder-nos atendre res. Uns, uns minuts. Ens ha semblat que, en fi, l'endemà eh, de veure com Luis Bárcenas surt de la presó sent un cas que va començar a instruir el jutge Baltasar Garzón i agraïem que ens pogués atendre eh, 10 minuts. Senyor Garzón, buenos dies. Què tal? Buenos días. ¿Cómo interpreta usted eh, que Luis Bárcenas haya salido en libertad? És una medida judicial que entiende Bueno, para los ciudadanos en general es difícil comprenderlo. Judicialmente tiene su explicación. El tribunal dice que terminó la instrucción de este caso, claro, que es el que se está valorando y que consecuentemente puede estar en libertad con unas con unos requisitos y unas condiciones muy estrictas. De todas formas, estando a la vista del juicio oral y con una petición de pena tan elevada, por las acusaciones no es muy comprensible que, que haya salido, pero la libertad prima y la prisión provisional nunca puede ser un anticipo de, de la condena. Yo creo que lo que hace falta es una explicación en ese sentido, que desgraciadamente cuando se trata de resoluciones judiciales no hay, pero en todo caso es llamativo la actitud de Luis Bárcenas, eh, sumamente desafiante, cuando salió de prisión. a lo mejor uh -huh. había que pedirle un poquito más de prudencia. Ah, el Partido Popular ha dicho que que no tiene nada que ver este caso con el PP, que si había una caja B, esa caja era de Luis Bárcenas y no del Partido Popular. Eso sostiene esa bueno, esa eso es una <coughs> eso es una mala definición del cinismo, ¿no? Eh porque desde luego digo mala definición porque la corriente cínica de la filosofía decía precisamente otra cosa y lo contrario que un este que el otro este que el anterior también hayan mantenido una política y unas acciones en ese sentido, algo debe tener que ver con el partido político. No aceptarlo y afirmar que ellos no estaban allí o que pasaban por allí, me parece que es, eh, cuando menos, una desvergüenza y una falta de respeto. A los ciudadanos y las ciudadanas españoles y españoles y de, de, del mundo entero en general, ¿no? Hombre, lo mínimo que puedes hacer es callar, respetar y asumir las responsabilidades que, entre otras cosas, se están marcando como partícipe a título lucrativo. Y eso quiere decir que algo tenías que, que saber. Y, y la documentación y toda la acción se desarrolló dentro y para el partido. De modo que si hay caja B, C o D, desde luego es dentro del Partido Popular y no en, en el piso de al lado. ¿no? A usted, señor Garzón, eh, su inhabilitación como juez justamente viene eh, en fin, a raíz de la, de la instrucción de este, de este caso. ¿Usted en algún momento temió que se diera carpetazo político al caso Gurtel? La suspensión mía inicialmente vino por la investigación de los crímenes del franquismo. Sí. La condena, sí, fue a causa de este procedimiento. Muchas de una forma un tanto incomprensible. No, que se le diera carpetazo político era imposible. Que se intentó, sí, que se va a seguir intentando, sí, pero la fuerza de, de los hechos estaba ahí, los datos estaban ahí, la documentación estaba ahí, las actividades de cada una de las personas implicadas, siempre presuntamente porque no hemos llegado todavía al juicio y a, la, y a la sentencia, pero no fueron un invento de nadie, y menos del juez. La prueba es que eh, sistemáticamente se han ido confirmando cada una de las afirmaciones y cada uno de los puntos de instrucción que se sostuvieron desde que en, en el año 2008 comenzó esta investigación. La comencé yo en el Jugado Central de Instrucción número 5, de modo que es difícil... darle un carpetazo político sería inaceptable y en todo caso lo que sí se va a producir, intuyo, es una sucesión todavía de las diferentes piezas de investigación que no han salido y que van a concretar nuevas responsabilidades. Eso es lo lógico, eso parece que es eh evidente por los hechos y la propia declaración que Luis Bárcenas hizo en julio de 2014, que fue eh, exhaustiva, casi 300 páginas donde pormenorizadamente habló del sistema, de la forma de cómo se hacía, de cómo se repartía, etcétera. Por tanto, bueno, él ha reconocido al salir que asume su parte de responsabilidad. Sí, eh, pero habla eh, de otras pues, responsabilidades. Sí, tendría que <coughs> Habla, efectivamente Habla de, de... otras sí. responsabilidades. Eh, lo de menos es que lo diga ahora ante una Cámara. ¿no? Lo dijo en su declaración, uh -huh. con nombre y apellidos. De modo que cuando llegue el momento... pues el juez valorará todos los elementos... y decidirá si hay indicios suficientes para dar el siguiente paso... que es el que ya dio en noviembre y formulando nuevas imputaciones para que el fiscal y las acusaciones decidan si hay elementos bastantes. Al fin y al cabo, ese es el camino. Lo que Luis Bárcenas puede decir delante de unas cámaras uh, uh, en el momento de salir de prisión se puede comprender por, esa, por ese preciso momento en que se obtiene la libertad, cuya pérdida no es deseable para nadie, pero ahí se queda. ¿no? Y los mensajes políticos que mande... Sí, yo creo que mandó algunos, pero no precisamente tranquilizadores, ¿no? Ah, Todo esto puede retrasar el juicio a Baltasar Garzón. Le digo porque es un juicio que acumula no, ya muchos no, no. años, ¿o no? No, no, no debe, porque ahora precisamente tiene que ir mucho más rápido. Uh -huh. Yo no participo de esas afirmaciones del Partido Popular o de algunos. Uh... A gentes próximas, al mismo dicendo esto se va a 2017 ou 2016, bueno, eso quizás es lo que quisieran ellos. Eh, Cuadra mal con todo lo que se está diciendo de agilización del procedimiento, de jueces que van a ocupar nuevos puestos, de actividades eh, ágiles. No, el procedimiento ya ha formulado eh, acusaciones el Ministerio Fiscal, la Abogacía del Estado, las acusaciones lo van a hacer ya en estos días, lo tienen que hacer, y después las defensas se da un trámite común para todos, de modo que en seis meses puede perfectamente, podría, perfectamente estar en disposición de celebrarse ese juicio, si no hay trampa, ¿no? Es decir, si no empiezan las dilaciones o, o la intención de, de dilatar, valga la redundancia, que eso es lo que tiene que... vigilar el tribunal, pero ahora precisamente es cuando más rápido tiene que ir. ¿Y, y cree, señor Garzón, que, que al final conoceremos la verdad del caso Gürtel, del caso Bárcenas? ¿O ¿Hay algún riesgo o algún paralelismo con el caso Naseiro, que al final en fin, se tuvo que, que archivar por cuestiones formales? ¿Existe este peligro? Bueno, siempre existe cuando se trata de casos de corrupción o de delitos relacionados... con la corrupción, delitos económicos financieros, de que eh, las, uh, las trampas procesales sean las que se impongan o los formulismos uh, por encima de la verdad material y del análisis de los hechos, eh, no solo en España. Siempre a nivel mundial ha ocurrido lo mismo, ha sucedido eh, con, mano, con Mani Pulite en Italia, los procesos desde Milán contra la corrupción, hemos visto a lo largo de 20 años cómo iban avanzando muy muy lentamente o cómo trataban de tirarlos al suelo los grandes procesos contra la mafia lo mismo y en Francia en España va a ser lo mismo o tiene que intentarse lo mismo y en el caso del Partido Popular Realmente ha habido una constante. ¿no? Ocurrió desde Alianza Popular con Naseiro, Sánchez ya aparecía por allí, después continuó ya, Bárcenas estaba como gerente o algún cargo similar, después La Puerta, es decir, ha habido una continuidad y el que le siguió, pues creo que está también imputado en otra de las piezas de los papeles de Luis Bárcenas, con lo cual ha habido una constante. Que va a haber intentos de eh, acabar con esa. Con esa con ese juicio por vía formal, sin lugar a dudas. Lo que ocurre es que, en este caso, a diferencia de otros, el tribunal, el juez que, que ahora instruye la causa, el Tribunal de la Audiencia Nacional, ya ha dicho y ha establecido en una resolución que eh, la instrucción fue correcta que las actuaciones fueron correctas que las intervenciones telefónicas fueron correctas y por tanto eso debería de tranquilizar ese aspecto pero sin lugar a dudas en el juicio oral una gran parte del mismo se va a centrar en este tema veremos a ver qué ocurre y sobre todo qué sucede luego en el tribunal supremo a la vista de quién sea el tribunal que tiene que ver el recurso de casación, que sin lugar a dudas lo habrá. Ah, señor Garzón, esta semana hemos sabido que jueces de la audiencia han pedido ampara al Consejo porque se sienten perturbados por declaraciones de miembros del gobierno, por haber dejado en libertad a, a Santi Potros. Mm, también tenemos el caso reciente, y aquí lo hemos vivido muy de cerca, ah, de la Fiscalía, con la cuestión de la querella contra el presidente Artur Mas y dos consejeros de su gobierno. En estos momentos, mm, ¿es razonable dudar de la separación de poderes en España, señor Garzón? Yo creo que es más necesario que nunca hablar de esa separación, aunque evidentemente el Ejecutivo ha intentado perturbar de forma clara distintos procesos judiciales. No, no es nada nuevo, es una constante que el poder político, el Ejecutivo, cuando se siente molestado, incluso también algunos políticos parlamentarios, intenten descalificar. al sistema judicial, a los representantes, a los jueces y que hagan caer sobre ellos lo que es la interpretación de las leyes vigentes. En el caso que usted me me pregunta sobre el cómputo de penas cumplidas por eh... personas condenadas por terrorismo en Francia, para mí no ofrece ninguna duda de que eh, esas penas, nos guste o no nos guste, se tienen que computar. Así ha sido y así debe ser. Y creo que es lo que va a suceder cuando el día de mañana, dentro de dos, tres años, cuatro años, el Tribunal Europeo de Derechos Humanos decida sobre este caso. Eh, en, todo, en todo caso... Eh, la interpretación de una norma jurídica no debería de ser nunca objeto de, eh, de análisis eh, para perseguir a quien lo hace, y es un poco lo que ha ocurrido con el Gobierno no le gusta una decisión de los jueces e interfiere. Eh, los jueces se han quejado al Consejo General del Poder Judicial. Vamos a ver lo que dice el Consejo. No se ha caracterizado precisamente el Consejo General del Poder Judicial por salir muchas veces en defensa de los jueces, eh, más bien experto en dejarlos abandonados. ¿no? Y en el caso de demás y demás, yo he dicho públicamente que no creo que exista el delito de desobediencia grave a la autoridad judicial. No hubo un requerimiento expreso. En ese caso, por parte del Tribunal Constitucional, y por tanto, la doctrina del Tribunal Supremo y del propio Constitucional es muy clara al respecto. Si no hay un requerimiento claro e inequívoco de que se puede incurrir en un delito de desobediencia grave y no hubo un apercibimiento en ese sentido, eh, no habría delito. Han considerado los fiscales y el Tribunal eh, Superior de Justicia de Cataluña. Que tienen que investigar, bien, lo único que eso implica es que llamarán a declarar como imputados y el ser llamado a declarar como imputado no debería de ser ni siquiera un estigma, sino el cumplimiento de, de un derecho. Y a partir de ahí, humildemente, pues creo que no hay, no hay materia para continuar un procedimiento y además creo que de alguna forma uh, estuvo viciado desde el principio, ¿no? Los mensajes que la señora. Camacho dijo de que se iba a actuar el fiscal, toda la bronca que hubo después con los fiscales enrarece sobremanera toda esa situación y eso no debería de acontecer. Señor Baltasar Garzón, muchas gracias por atendernos participando en estas jornadas que se celebran en Cornellá. Estaremos encantados de cuando pueda poderle, en fin, invitar al plato para hablar de estas y otras cuestiones. Que vaya muy bien. Buenos días, buen día. Buenos días, muchas gracias. Baltasar Garzona des de Cornellà, que era aquí per una altra qüestió, però en fi, a vegades la gent informativa té aquestes casualitats que que val la pena a eh, aprofitar. Mmm, estàvem en la pregunta del dia, eh, que en fi, l'hem fet eh si se'n permet una mica barruera, eh, però perquè perquè per s'entengi, no, amb el exacte, clara, eh, de d'estirada de la de la manta, eh deia el senyor Baltasar Garzona, en fi, no cal que estiri més, és a dir, ja ja l'ha de la manta, no? I fins i tot parlava de de nous noves peces que puguin anar sortint en els pròxims mesos. És que jo crec que l'actitud que està prenent Bárcenas és conseqüència, en gran part, de l'estratègia adoptada per el PP des del primer moment de pretendre que el PP no era el beneficiari i el que ha instigat i el que ha permès i ha organitzat la trama B de financiació irregular i de sobresous que pot afectar fins i tot a membres del govern, sinó que volia presentar-se i pretén presentar-se com víctima d'una poma podrida, que després ha tingut d'admetre que en tot cas serien moltes pomes podrides dintre del mateix PP, però que és una, una tesi que porta a que aquesta gent que està qualificada de poma podrida doncs eh, es vegin en la tessitura d'haver de carregar amb tot la, el pes del delicte. Llavors, ells es defensen, es defensen dient, no, no, escolti, això, eren, això era el sistema que hi havia dintre del PP. Un uh -huh. sistema que, per cert indica que part, aquest partit que ha fet aquestes trampes s'ha beneficiat d'unes irregularitats delictives que, que li han donat una prima i li han donat una avantatge en la lluita política respecte dels seus adversaris que no feien el mateix. Amb això discrepo, perquè crec que eh, totes les casos de corrupció que han afectat a la resta de partits o que fa és, Sí, és veritat que el PP per tenir més diners ha tingut una certa avantatge electoral, oser el Caspujol, el Caspalo, cas no he capat sí, sí. l'únic que ha ès igualar-ho, sí, malauradament, això no, no, sembla, perdona, més, no tots, sembla més una no tots, forma eh? de procedir pròpia d'un temps determinat a la que tothom ha mirat cap a un no altre costat, no tots, no, però, no, però no tots, eh, no, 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 tot. els grans partits del sistema. Ah, ara, vale, ara va ser més difícil. Ara vas per Però vull dir que hi ha partits que han tingut responsabilitats de govern i responsabilitats de govern. I no tenen tants casos. Jo crec que és evident, jo crec que una cosa és evident, el que tot aquest cas ha generat socialment, o sigui, les conclusions polítiques i socials del tema, és el que deia la Milagros, no? Que evidentment, jo crec que queda bastant clar que el Partit Popular, tot i que no hàgim de dir allò de presumptament, doncs s'ha aprofitat d'aquesta situació i tot això era una trama, una trama política, però ara el que falta és demostrar-ho judicialment. O sigui, és evident que el senyor Bárcenas, i di que és evident perquè ho ha dit ell mateix, és responsable d'aquesta situació i, per tant, com a conclusió d'això, no sabem quina condemna tindrà finalment, però és bastant improbable que no sigui condemnat. I aquí la gran pregunta, no? o el gran misteri que tenim, és si a nivell probatori... Que es podrà arribar a demostrar el que socialment és una constatació, i és que el Partit Popular eh, estava eh, o participava directament d'aquesta trama. I això és el que explica, i és amb pura lògica jurídica, l'actitud dels dirigents del Partit Popular aquests dies, que dia sí o dia no diuen que el que feia el senyor Barcenas era estrictament una activitat que responia només a, a la seva... part perdoneu que no tenia res a veure amb amb l'activitat del partit per tant. es demostra clarament que el president del Govern d'Espanya i la vicepresidenta estan actuant amb pura lògica de defensa jurídica, quan estan dient el que estan dient. Perquè, com ha dit el senyor Garzón, a partir de les declaracions del senyor Barcenas, ara el jutge continuarà estirant de la manta, per entendre'ns, i farà passar a molta gent pel jutjat per veure si és demostrable o no la connexió directa amb el partit del seu benefici. Hi ha dues coses que són preocupants en aquest tema, i ara mateix senyor Garzón ho deia el senyor Bárcenas pot anar a la televisió i pot dir el que vulgui, i això tindrà una rellevància determinada, sobretot a nivell polític i a nivell mediàtic. I després ve el tema judicial, com tu deies, que és demostrable i que no és demostrable. Molts polítics, a vegades, quan es troben en aquesta situació que es posa en dubte la seva actuació a nivell de finançament del partit o el que sigui, s'agafen això. Com que no hi ha res demostrat, doncs anem a parar al judici. I aquí és on entrem el moll de l'os, que tu, Lídia, li preguntaves, al final em sembla el moll de l'os de la qüestió, i és quan el polític accedeix al poder, especialment a Espanya, perquè a Catalunya, diguéssim, aquest poder no és tan directe, Clar, el Consell General de Poder Judicial està molt dependent del Ministeri de Justícia, per exemple molts organismes de l'Estat, de, de, del poder judicial, l'estan entredit a l'hora de, per exemple, tothom té la sospita d'aquesta fiança de 12.000 euros del senyor Bárcenas. Però el del Consell Judicial, més que el Ministeri de Justícia, també del Congrés, no? Els fiscals, per exemple. El, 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 poder, el Consell General del Poder Judicial, hi ha persones que provenen de la carrera judicial. Sí, però majoritàriament eh, però una són, una cosa, quotes, jo, jo, són quotes jo, polítiques. Podem ser molt crítics amb la justícia, però jo vull deixar Jo, com hi treballo normalment, vull dir, si no hagués estat per la independència de jutges i magistrats de l'estat espanyol, diu, això que està sortint a la llum pública, no hi seria. Sí, els jutges i magistrats, tot i lluitant amb les complexitats que tenim i amb les dificultats, vull si han sortit els casos de corrupció a Catalunya que els tenim i si han sortit els casos de corrupció a Espanya, és gràcies bé, Marius, al paper del Ministeri acabem Fiscal de tenir, i dels jutges. No tots jutges. tenir el sí, sí, sí. Després podem entrar en jutge... molta crítica, Marius, però a mi m'agrada defensar Marius, la independència no, del poder no judicial. Mai. No, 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 que que no estic parlant del Tribunal de Constitucional, eh? no, estic parlant dels jutges i magistrats que estan a càrrec de jutjats d'instrucció. No ho oblidem mai. Però si es manifesta això, senyor Garzana, que normalment, el Consell General del Poder Judicial no és qui millor però, no, però una cosa del el no, no, podem confondre la partidització dels òrgans de govern de la justícia amb, la tasca no. judicial dels jutges. Però l'hora de resoldre un tema judicialment pot tenir la seva influència. En el cas del senyor Bárcenas és evident. si tothom té por... Perquè si, si canvien el jutge d'instrucció, que està portant investigació... No, jo Però si estem parlant del que estem parlant és perquè la justícia ens ho ha posat a sobre la tola perquè discutir. Jo tinc la impressió que aquí hi ha un en tot el procés aquest, Uh, hi ha una part que no és tan mèrit de, del sistema judicial, sinó que hi ha un moment en el qual el senyor Bárcenas decideix que per, per defensar-se ell ha de començar a posar la merda al ventilador. Però això és el que passa en aleshores... la majoria dels grans casos. El que deia ara el jutge Garzón, que per cert s'explica fantàsticament, eh, fantàsticament. Uh, és, és que més que estirar de la manta uh, judicial, des de vista judicial, és la manta mediàtica. Si sí, el que en aquests moments perjudica el PP, perquè el, el tema està establert en la mentalitat de la gent, és dir, forma part d'aquesta època històrica. És dir, sortiran els llibres d'història, en eh, tot aquest cas. Aleshores, un cop està establert el tema i les sospites són tan evidents i tan manifestes d'anàsteses que la manta mediàtica aquí és molt important, perquè és l'actualització, el recordatori permanent del tema en un no, any a és, és una qüestió també d'oportunitat això... política, perquè justament quan el PP està encarant un any electoral en el que hi haurà moltes ocasions de, de sotmetre's al, al, al càstig de la ciutadania, que hi hagi algú que torni a implicar el PP permanentment, desvia l'atenció del que és el centre de la campanya del PP, que és dir, estem en la línia sí, sí. de la recuperació econòmica i volien, de fet, ho tenen escrit en els seus argumentaris, centrar tota la campanya i tota la seva estratègia en la recuperació econòmica. I, clar, deixar de banda tot el que puguin tots els temes de corrupció. Però no podies la manta Toques. mediàtica, clar. en el Barcenas el fa molt fort. Ja que tu has parlat de martiritzacions, jo crec que hi ha una forma de corrupció que no és tan clara com fuma la mala caixa, però que és igual de preocupant o més que és la connivencia entre polítics i jutges. El senyor Garzón, entre altres coses, el cas Gürtel comença el dia després les detencions, d'un sopar famós al mig d'una cacera a la que participen l'exministre de Justícia, l'exfiscal general de l'Estat i el jutge que després tenia que instruir el cas. O sigui que el senyor Garzón denuncia que és exjutge i no és exjutge per casualitat o és per una sèrie de circumstàncies que s'han provat i s'han condemnat, denuncia una sèrie d'actituds de les que ell mateix ha participat. Amb lo qual no estem parlant d'un màrtir ni estem parlant d'una víctima del sistema d'uns senyors que a han conspirat per destruir avió... sí, Garzón, sinó que el Garzón ha decidit participar des del meu punt de vista. Ha decidit participar. No, participar? No, no. No, no estic jutjant, l estic recordant, recordant per què se l'ha jutjat i per què se l'ha condemnat. I que causa. I permeteu-me, jo crec que Garzón va decidir participar d'una lluita bruta i democràticament dubtosa de la que ell va sortir forma segurament part, també de forma expúria per dir forma part de la campanya de defensa del PP reconeguda pels propis dirigents del PP, embrutar tot el que puguin als advocats, als no, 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 no. jutges i aquí qui en aquest tema. Recordo, per tant, el que tu dius és acceptable i l'altre també. Eh? Jo recordo... Sí, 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 però si sí, jo ja t'ho dic, jo sí, només que és... dic que és una forma més de corrupció. I vull dir dues coses. La primera, jo crec que el Partit Popular basava la seva política essencialment molt ràpidament en tres coses. Una, econòmicament eh, ho fem bé. Dos, amb dos coses, perdoneu, dos, nosaltres fotem menys la mala caixa que els altres una de, un de les, una de les dues potes sols hi ha enfonsat, això és evident. I a què juguen? Jo no crec que juguin tant a fer-ho tota la recuperació econòmica. Es juga molt més a dir, escolti, nosaltres no som pitjors que els altres. Sí, en aquí el que hi ha, en aquí el que és una que és una política en aquí el que és una, una política de ventilador, que al final et porta el debat que realment en aquests moments hi ha i que el diumenge ha reflexat, passat als diaris, un senyor com Pablo Iglesias que diu escolti, anem camí d'un nou bipartidisme, eh, PP Podemos, o un senyor com Albert Rivera que diu escolti, anem una política de quatre partits, PSOE, PP, Podemos, Ciutadans. parlant de, parlant de política estatal. Per tant, eh, la corrupció, és que el com que afecta la desmobilització dels grans partits que hem tingut des de la transició fins a aquest punt, això és un fet evident, no és un fet que passi tan sols a Espanya. L'expresident de la República Francesa està en aquests moments eh, en judici, també per, per, pràctiques corruptes, no cal que parlem de què passa a Itàlia amb Berlusconi, i per tant, quina és l'Europa que sorgirà, eh, també a Espanya, també a Catalunya, és en aquests moments que el com incert. Uh, veurem com, com acaba aquesta qüestió, en fi, hi haurà setmanes i mesos per parlar-ne. Mm, abans parlàvem del futur polític de Grècia, d'Europa, el futur polític estrictament català, podríem dir que també està per escriure, i a més a més també hi participen actors nous. Un d'ells és Més, Moviment d'Esquerres, la fusió entre NECAT i Moviment Catalunya, demà celebra justament la seva assemblea fundacional. En aquesta assemblea s'elegirà una direcció que, segons ha transcendit, estarà encapçalada per Jordi Martí Grau. Doncs bé, hem convidat a Jordi Martí Grau a compartir nosaltres aquest tram final de la tertúlia per saber i per preguntar-li quin paper vol jugar més en aquest nou mapa polític català que s'escriu durat més segurament aquest 2015. Ara tornem. <futur -se>